Si l'inici de curs et fa una muntanya, agafa el carnet jove i aprofita els descomptes del mes de setembre. Obrim el teló amb la Fira de Teatre al carrer de Tàrrega. Del 9 al 12, ensenya el teu carnet a les taquilles del festival i et faran un descompte del 20% en les entrades dels espectacles. I del 18 al 19, al CCCB també tens un 20% de descompte al festival de hip-hop hipnòtic. Continuem amb un bany musical, perquè del 15 al 19, amb el carnet jove, tens tarifa reduïda en els concerts del Mercat de Música Viva de Vic. Prefereixes el cinema? Amb el carnet jove tens tarifa reduïda de dilluns a divendres no festius en la majoria de cinemes de Catalunya. I si ets un friqui de la ciència-ficció, prepara't, perquè a l'octubre torna al Sitges Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya amb un 20% de descompte en les entrades. Ja som a la recta final de la temporada de festivals d'estiu. Aprofita els descomptes del carnet jove en el cicle de música als Castells, en el Festival Internacional de Música de Matadepera i en la Xubertiada de Vilabertran. I si encara vols fer algun viatge, recorda que tens 10 euros de descompte mensuals en la compra del teu Vueling. Tens més de 45 destinacions on escollir. Has fet moltes fotos aquestes vacances? Perfecte, perquè fins al 31 d'octubre tens temps per participar al fotoconcurs. Hi ha més de 30.000 euros en premis. Viatges, motos, ordinadors, càmeres digitals... Afanya! El carnet jove te'l faran a qualsevol oficina de la Caixa. En trobaràs tota la informació als webs del carnet jove o de la LKXA.